Eh, penso que hem de fer una valoració positiva de les obres que estan fent a les vies per, a, per a tindre aquesta comunicació, aquest corredor del Mediterrani com de humana, en, en amples de via eh, adequats i en convois eh, cotxes i, i vagons també adequats a, a la, al, al, eh, als viatges comercials i el que la, la ciutadania necessita, a part de les mercaderies. Per tant, penso que eh, és just de sortida que valoressin positivament aquesta gran inversió, aquestes obres que ens portaran a tindre una, una millor comunicació ferroviària de la que, de la que teníem. Dit això, eh, bueno, també cal eh, tindre en compte això, que les obres no deixen de generar uns problemes i unes situacions que també vull aprofitar per a, també una vegada més donar gràcies a la ciutadania per la paciència que, que estan tenint i que solament que han de tindre durant pràcticament cinc mesos. No? s'hauria de, de millorar. En això estem treballant. Vull dir, no només des d'aquí la delegació, evidentment, tots hem, ser, hem, sentit eh, explicacions de eh, secretari de mobilitat i altra gent que bueno, s'està treballant en millorar aquesta situació. Però jo sí que també voldria posar en valor en això, no? que és, lo, és un tren d'alta velocitat, que jo per almenys lo considero com lo tren de Terres de l'Ebre perquè fa totes les parades a, a les nostres terres, el que, lo que a nosaltres ens interessa, i, bueno, i és una via per a poder anar... Eh, per poder arribar a, a Barcelona en, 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 condicions. Que s'està treballant per les estes millors que us comentava, eh, és, és així. No? Eh, s'ha fet tot el que s'ha pogut en la, en la col·laboració i, i l'ajuda a cada moment de, de, Miquel, de Miquel Alonso eh, en fer plantejaments eh, com ara, per exemple, les, les parades de l'Euromet. Vull dir, no us penseu que, que tampoc que ens hem deixat res per fer, també s'ha plantejat. Clar, quan tècnicament t'expliquen que, que, un, que el problema ara en obres és de vies, no és de, no és de trens, que els trens han de passar per aquestes vies que ara tenim problemes, home, eh, el compromís està en continuar treballant i que aquests euromets puguen parar després de les obres. Ara, segons ens diuen des de Renfe i Adif, és, és molt complicat, no, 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 hi ha, no hi ha suficient eh, infraestructura per, a fer això, però el compromís de continuar treballant i intentar eh, pues això, no? que, que després de les obres fetes poguéssim aconseguir la parada de, dels euromets necessaris per a millorar les comunicacions a, a terres de l'Ebre.